La golfa és un món clos i encantat, on impera nit i dia un tremolós silenci, fet d'acords que els infants amb la vara dels somnis endevinen. La negra torradora de cafè, Els esglaons de l'escala de fusta, les fràgils teranyines, la corriola de gruixuda corda, i alta i greu la teulada amb el fum de les bigues. són les darreres notes d'una llunyana i fosca melodia. Somnis que guspiregen als ulls cansats de l'home adult. Boirina. Una cançó secreta en llavis morts de clivellar d'argila. Els pisos ordenats sàviament amb exactes espais de neta eurímia a la golfa esdevenen penombra i abandó. Lent descabell. Polsosa fantasia. Encara hi ha les rodes del patinet i la baldufa trista. Les peces del mecano i la pilota de goma mal partida en dos bocins irregulars. Secreta cançó, llunyana i fosca melodia.